tard, faig tard. On soc? Pues estàs a Xerta. Estem a Casa Navarro, la casa on el general Cabrera, a la Segona Guerra Carlina, la va convertir en caserna. Qui és aquest general Cabrera? Ai, doncs dona, el general Cabrera va ser el cap o comandament de les forces carlines durant les carlinades a les Terres de l'Ebre, al Maestrat i al Matarranya, com a mínim. El conflicte bèl·lic que estaven patint en aquella època d'aquelles guerres carlines, hi havia bastanta acció i reacció, hi havia molta represàlia entre els bàndols. I de la mateixa manera que els reialistes o federals o governamentals demanaven informació als alcaldes per on passaven els carlins i hi havia represàlies si no es feia, el general Cabrera també acostumava a fusellar els alcaldes que donaven informació del moviment de les seves tropes. Fins al punt d'aquesta venjança i revenges que els governamentals van arribar a capturar a la mare del general Cabrera i la van afusellar. Sempre faig tard. Has vist passar un conill? Pot ser. Pot ser? Potser està en el Marquès de la Sénia. Que el Marquès de la Sénia pot ser que siga un dels personatges més desconeguts de la història del poble. De fet, va néixer a Mallorca l'any 1811, tota la seva infantesa la va passar a l'illa, educat en la vida castrense i en la vida militar. Militar de carrera, va agarrar i va desempenyar diferents càrrecs a l'exèrcit fins a que se va donar a conèixer com a participant en una batalla que va tindre lloc aquí al poble dins de les guerres carlines. Aquesta batalla va tindre lloc en un indret del poble conegut com el barranc de la Figuera. Encara que n'hi ha molts de barrancs de la Figuera, este està localitzat a la part baixa del poble i on va ser el general que va lograr derrotar el contrincant, el general Cabrera. De fet, provoca que Cabrera va quedar ferit i va ser auxiliat per alguns dels veïns d'aquí del poble i després va passar també a la part dels ports, a la part de Morella. De fet, és conegut Cabrera també com el tigre del Maestrat. El general, el marquès de la Sénia, el seu nom era Fernando Cotoneri Chacón Manríquez de Lara. Va ser director de la Guàrdia Civil, va ser governador general de Puerto Rico, va ser capità general de Catalunya i l'any 1871 Amadeo I li donà el títol de marquès de la Sénia. Li donà aquest títol de marquesat degut a la batalla que va tindre lloc i la victòria que va lograr aquí. De fet, uns anys després, el 1882, l'altre rei, Alfonso XII, li donà el títol de Grande d'Espanya. I com va ser governador de Puerto Rico, se va dedicar a fer les grans infraestructures de la isla, va fer una carretera que circunvalava la isla i va ser tant l'apreci que va lograr
entre els habitants de la illa que quan va tornar a ser destinat a Espanya, tota la població va acudir en massa al port a despedir-lo de la seva tornada cap a Espanya. De fet, el marquès de la Sénia és un títol hereditari. El Ferran Cotoner va ser el primer, però després n'han anat seguint alguns més. De fet, potser el més conegut va ser un que s'anomenava Nicolás Cotoner, que va ser cap de la Casa Real de Juan Carlos I. I actualment és una dona, la sexta marquesa, que es diu Maria del Carmen Cotoner, i té la seva residència a Mallorca. Molt bé. Llavors, això, quan dius que és poc conegut, vols dir que la gent de la Sénia La gent de la Sénia no el coneix, no és una persona que... De fet, aquí no és molt conegut. Sin embargo, a Mallorca hi ha un carrer que s'anomena el carrer Marquès de la Sénia, que és un dels carrers principal, però dels bastants coneguts. És paral·lel al passeig marítim i últimament l'han fet peatonal. La seva major part del recorregut és peatonal. És a dir, que aquí al poble és el gran desconegut. I de les guerres que estem parlant són les de... Són de les guerres entre els carlins i els isabelins, quan l'associació del Trono d'Espanya. Llavors, uns eren partidaris del pretendent Carlos i altres eren partidaris d'Isabel II. De fet, la família Cotoner, antigament van ser grans mestres de l'Orden de Malta. Sí, l'escut de la Iglesia de Santa Maria de la Valeta està gravat allà l'escut dels Cotoner. I una de les fortificacions que hi ha allí de defensa de Malta, de la Valeta, rep el nom de la Cotonera. O sigui, està molt més conegut fora del poble que al mateix poble que té el títol. Potser perquè al no viure-hi gaire, no? Potser al no viure i al no tindre no sé, un títol de nobiliari d'aquí. Si hagués tingut una casa solar, hagués tingut possessions, m'imagino que sí. El que passa que al ser un títol otorgat no té el mateix arraigo que pugui tindre que digui el marquès un tipus de marquesat que tinga possessions físiques. Clar, vinculat amb el territori, casa o una casa, o un castell, o una família. Molt bé.